Aquest és un dels 1.645 Mercadones que hi ha a l'estat espanyol. Gairebé tots hem entrat una vegada o una altra en un Mercadona, però poca gent sap els detalls foscos que s'amaguen darrere aquests supermercats. En aquest vídeo us explicarem 3 coses que faran que la propera vegada que veieu aquestes lletres verdes les veieu de manera diferent. Comencem! Cosa número 1. Durant la pandèmia, Mercadona va batre rècords de beneficis. Com pot ser això? Una explicació podria ser que, segons un informe de l'OCU, Mercadona va ser el supermercat que més va pujar els preus durant la pandèmia. Òbviament, aquest augment no va servir per millorar les condicions dels productors d'aliments, i ho hem vist aquest estiu amb el cas dels productors de llet que segueixen cobrant el mateix que fa 20 anys. Llavors, el rècord de beneficis podria tenir a veure amb com Mercadona tracta els productors? Els mitjans ho amaguen, però Mercadona no només escanya els productors de llet. El cas de la xufa i de l'orxata del Mercadona és tan interessant com poc conegut. Anem a veure. El 2012, Mercadona va ser acusat de fer passar productes importats com a productes espanyols. Davant aquestes denúncies que corrien per les xarxes socials, Mercadona va fer un comunicat denunciant ciertas informaciones erróneas que circulan por internet y que ponen en entredicho el origen español de algunos productos de Mercadona. Segons Mercadona, tot era un muntatge i posava com a exemple l'orxata. La horchata de Mercadona está elaborada con chufa de origen valenciano i asseguraven que el fabricant de la seva orxata compra el 48% de la xufa que se produce en València. Però 3 dies més tard, el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València feia un comunicat desmuntant Mercadona. Primer deia que, textual, cap de les marques d'orxata que ven Mercadona té denominació d'origen, per la qual cosa no existeix cap garantia que la xufa sigui valenciana. Segon, els productors asseguren que Mercadona se salta la llei mencionant un origen valencià de la xufa que no pot acreditar. I sobre la compra del 48% de les xufes valencianes, el Consell Regulador és clar i afirma que no compartim aquestes xifres. Si fos així, no hi hauria els excedents de xufa actuals. Però llavors, si les xufes de l'orxata del Mercadona no són de València, d'on venen? A finals del 2017 es va estrenar un documental titulat Tiger Nut, la pàtria de les dones íntegres. El documental tracta sobre les plantacions de xufes a l'Àfrica i el paper de l'empresa valenciana Tiger Nut Traders. El documental acusa l'empresa d'haver forjat una presumpta trama per aconseguir xufes a preus molt baixos a costa d'estafar famílies africanes i, a més, amb unes condicions laborals de semiesclavatge. El documental ha estat premiat a festivals d'arreu del món, però els amos de l'empresa denunciada han intentat censurar el documental querellant-se contra els seus autors. A la descripció del vídeo trobareu un enllaç sobre aquest documental. Però la pregunta que ens fem és: podria ser que aquestes xufes africanes cultivades en condicions de semiesclavatge a l'Àfrica siguin les que fan servir per l'orxata de Mercadona? Doncs és impossible saber-ho. El que sí sabem és que l'única manera de garantir que les xufes són de València és amb el segell de la denominació d'origen, que l'orxata del Mercadona no té denominació d'origen i que Mercadona es nega a informar d'on prové la xufa de la seva orxata. Davant aquest escàndol alimentari i també de drets humans, la immensa majoria del periodisme espanyol calla i quan parla de l'orxata de Mercadona diu això. Cosa número 2. Recordeu les manifestacions dels cayetanos als barris rics de Madrid durant la pandèmia? Doncs a València també es va manifestar l'extrema dreta. I a un dels vídeos que van córrer a les xarxes es podia veure Juan Roig, l'amo de Mercadona, enmig d'una manifestació on es cridava «Viva España», «Viva el ejército», «Viva la policía» i «Viva el rey». Segons explicava el diari El Español, la manifestació era una muestra de apoyo a la enseña nacional y también a los militares que se han involucrado en la lucha contra el coronavirus. El vídeo va aixecar molta polèmica i molts van acusar Roig de manifestar-se amb l'extrema dreta. I llavors van aparèixer els de Maldito Bulo per esbrinar si era veritat o era bulo que l'amo de Mercadona estigués en aquesta manifestació. Diuen els de Maldito Bulo que en el vídeo de la manifestación se ve a personas que aplauden, algunas de ellas con banderas de España. I a continuació difonen la versió de l'equip de comunicació de Mercadona. Juan Roig camina todas las tardes por esa zona y al dirigirse ese sábado a su casa se encontró con esa concentración. La gente que estaba allí quiso hacerse fotos con él y saludarlo. A veure, primer,
Els de Maldito Bulo expliquen que al vídeo se ve a persones con banderas de España, però per alguna raó no expliquen que algunes d'aquestes banderes d'Espanya tenen al mig un enorme aguilutxo franquista. Segon, potser sí que Roig passava por ahí, casualment, camí de casa seva. Però si jo vaig camí de casa i em trobo una manifestació amb simbologia feixista, no m'aturo a saludar ningú. Però bueno, potser són coses meves. I tercer, diuen els de Maldito Bulo que la gente que estava allí quiso hacerse fotos con él y saludarlo. Però no ens expliquen que entre la gente que estava allí, amb Juan Roig, hi havia Mayren Beneito, del PP valencià, i implicada en diversos casos de corrupció. Potser tot plegat és una simple casualitat i el fet que Joan Roig estigui enmig de manifestacions franquistes és senzillament perquè passava por allí. Però resulta que Roig també passava por ahí quan va donar milers d'euros a la Fundació FAEST presidida per Aznar i també passava por ahí quan Bárcenas va apuntar el nom Mercadona als seus papers. I per cert, també passaven por ahí Esperanza Aguirre y Ana Botella. La presidenta Esperanza Aguirre visitando las nuevas instalaciones de Mercadona en Madrid capital. La alcaldesa Ana Botella, como ven, también ha aprovechado la visita que también hacía esta mañana para hacer unas compras, cremas hidratantes, galletas y pan de avena. Lo que quiero es subrayar la importancia que tiene para España y para Madrid que en esta época de crisis tengamos los españoles una empresa como Mercadona. Com es veu, les relacions de l'amo del Mercadona amb la dreta són intenses. Però això potser és una simple casualitat, perquè Juan Roig és un hombre hecho a sí mismo. Ejecutivo discreto y familiar. Roig es un ejemplo de emprendedor hecho a sí mismo y con capacidad para escuchar al cliente. Juan Roig aparece como el gurú de los empresarios españoles, un profesional hecho a sí mismo que supo mantener su criterio. La de Juan Roig es la historia de un empresario que ha sabido hacerse un hueco. El dirigente de Mercadona viene de una familia trabajadora de la indústria càrnica. Anem a conèixer la família treballadora de l'amo de Mercadona. Resulta que a principis del segle XX, els avis de Juan Roig ja eren uns destacats empresaris càrnics i els seus pares van posar en marxa la cadena de carnisseries Càrniques Roig. L'arribada del franquisme no va ser impediment perquè els negocis de la família treballadora prosperessin. Al contrari, les relacions eren molt fluides. Paco Roig, germà de Juan Roig, es va casar l'any 1962 amb Manuela Segarra, neta de Silvestre Segarra, falangista, feixista, amic de Franco i empresari del calçat que va fer fortuna proveint sabates a l'exèrcit espanyol. Entre els convidats al casament del germà gran de Juan Roig trobem les màximes autoritats franquistes de l'època, el governador militar de Castelló, l'alcalde de València o el governador civil de València. Tots plegats passaven por ahí i, com es veu, Juan Roig ve d'una família trabajadora, però molt ben connectada amb els jerarques franquistes. Tan ben connectada que les Càrniques Roig es van beneficiar d'uns quants favors de la dictadura. El 13 de març de 1975, el BOE recollia una orden signada pel subsecretari d'Hisenda de Franco, Fernando Benzo. Aquesta orden era bàsicament una amnistía fiscal brutal. Reducción del 95% de la cuota de licencia fiscal, reducción del 95% de los derechos arancelarios, reducción del 95% del impuesto de compensación de gravámenes interiores, reducción del 95% del impuesto general sobre el tráfico de las empresas, reducción del 95% del impuesto general sobre transmisiones patrimoniales y una reducción del 50% del impuesto sobre las rentas del capital. 6 mesos més tard, un altre regal del franquisme a la família Roig. El BOE del 10 de setembre i en nom del generalísimo Franco, el ministro de Agricultura Tomás Allende García Baxter ordena la expropiación forzosa de terrenos, declarándose de urgencia la ocupación de los mismos en beneficio de la empresa Industrias Càrniques Roig. L'any 1979, la fortuna dels Roig estava calculada en 2.400 milions de pessetes, un valor equivalent actual a més de 200 milions d'euros. Com es pot veure, la història de la família trabajadora i de l'hombre hecho a sí mismo és pura propaganda, i Juan Roig, més que un emprendedor hecho a sí mismo, s'assembla al fill espavilat d'una família acomodada beneficiada per una dictadura feixista. Per cert,
Juan Roig es proclama abanderat d'això que en diuen la cultura de l'esfuerzo. Esfuerzo, òbviament, pels altres, mentre gent com Juan Roig es fa rica gràcies a favors de dictadures i de polítics corruptes, la resta s'ha d'esforçar. Hauríem de fer un vídeo sobre aquesta cantarella de la cultura de l'esfuerzo. Tercera cosa. Segur que algú dirà: bé, els de Mercadona exploten els productors, fan donacions de diners a l'ultradreta, tenen relacions amb els corruptes del PP, van gaudir de favors d'una dictadura feixista, però com a mínim donen llocs de feina. Sobre això podem triar propaganda dels mitjans a sou de Mercadona o dades. Que el año pasado ha creado 6.000 puestos de trabajo en España, 1.500 en Madrid, todos ellos fijos. Se han creado 91 puestos de trabajo fijos. Es el número 128 en la Comunidad de Madrid, donde Mercadona cuenta ya con una plantilla de 7.700 trabajadores. Yo le he dicho a los chicos que me alegro mucho de que estén trabajando, que es bueno que siga abriendo Mercadona. Vecinos y comerciantes de la zona coinciden en que con su llegada se va a revitalizar el centro comercial de capa caída en los últimos meses. En su puesta en marcha, Mercadona ha invertido 3 milions d'euros. A començaments dels anys 2000 es van reformar molts mercats municipals i en el finançament d'aquestes remodelacions molt sovint hi participava Mercadona a canvi de poder instal·lar-hi un súper al mercat municipal. Doncs bé, mirem aquesta gràfica publicada per La Directa que recull dades de l'Anuari Estadístic de la ciutat de Barcelona i veiem què ha passat als mercats on ha entrat Mercadona. L'any 2000 al mercat de Sants hi havia 401 parades. 20 anys més tard en queden 67. Al mercat de la Guineueta hi havia 218 parades i avui en queden 21. Al mercat de la Unió, també de Barcelona, hi havia 165 parades. En queden 22. En el mateix reportatge de La Directa es recull el testimoni de l'Àlex Agramunt, peixater i exparadista. Estàvem al mercat de Sants de Barcelona. La meva família tenia la paradeta allà des de feia 5 generacions. Ara fa 2 anys que no hi som. Mercadona s'hi va instal·lar en aquell mercat l'any 2015 i 2 anys abans van començar les negociacions entre l'Ajuntament i els paradistes del mercat. L'Àlex Agramunt explica: li vam dir a l'Ajuntament que podien entrar al mercat amb la condició de no posar productes frescos, però com que hi posen molts diners, van acabar fent el que volien. Quan et diguin que crea llocs de feina, Mercadona, no te'ls creguis. És publicitat. La realitat és que el negoci és apartar la resta, destruir els seus negocis i quedar-s'ho tot per ells. Com explica La Directa, un Mercadona més, 10 botigues menys. A la descripció del vídeo us deixem un enllaç amb el magnífic reportatge de La Directa. Ja portem massa minuts de vídeo i hem d'anar acabant. Ens queden moltes coses per explicar. La implicació de la família Roig als escàndols i saquejos de la Fórmula 1 a València, els fosquíssims negocis de la família Roig amb la dictadura d'Obiang a Guinea Equatorial, o la relació de Mercadona amb els mitjans de comunicació que li renten la cara al Mercadona. Sabíeu, per exemple, que aquest senyor té una agència de publicitat que porta grans projectes publicitaris de Mercadona? Les relacions entre Mercadona i els que suposadament ens informen és molt estreta i per això moltes de les coses que expliquem en aquest vídeo són desconegudes per moltíssima gent. Alguns després de veure aquest vídeo pensaran: molt bé, molt interessant, però de què serveix tot això si seguiran fent el que volen? Però hi ha una realitat incontestable. Si Mercadona gasta milions en comprar periodistes per ocultar tot el que hem explicat aquí, és perquè tenen molta por que aquestes coses arribin a la gent. Per això, si t'ha semblat interessant, passa-ho.